Buenas, què tal? Estem així, Beiber i jo, una altra volta. Hola, Carles, què Què tal? passa? Com estem, Home, amic? tio, crack. Hem fet un passeig molt agradable i una Sí. temperatura avui molt bona. I veníem xerrant del tema dels incendis, com l'altre dia, no?, que te vas preguntar. Sí. Estava comentant-me ara, Beiber, ara ho diràs tu molt millor que jo, la prevenció que hem de tindre ara en aquesta època, que no és l'època d'incendis, encara que pot haver alguna cosa, però és més en estiu, ara és el moment de fer la prevenció de cara a l'estiu, no? Podríem Sí, dir. correcte. Sí, és fonamental actuar sobre eixa massa de eixa massa de vegetació que tenim o eixa combustible que puguem tindre en estiu, no? Que estiga disponible per a que es pugui cremar mitjançant pues, moltes actuacions, val? Entre elles, com hem estat comentant també, com el tema de tallafocs, de crear tallafocs i de mantindre'ls també, perquè tenim així en la nostra zona els quatre tallafocs, però ja fa molts anys Estan que no n'hi abandonats. ha cap manteniment i ja pues, n'hi ha una vegetació ja de més de 2 metres. No? I això seria un dels principals. Després també seria, pues, com hem estat comentant abans, l'administració dona una ajuda als diferents municipis que tinguin zona forestal i crea unes brigades de mitigació d'incendis. Aquestes unitats o brigades són les que s'encarreguen de fer neteja de muntanya. Neteja és això, és llevar combustible en zones on siguen molt perilloses, en barrancs o en zones aixina que n'hi ha moltíssima vegetació, per a que no n'hi hagi tanta vegetació i que no s'ha fet un incendi molt gran. No? Després també, inclús en sendes, també se pot aprofitar els senders que n'hi ha per a que a una banda i a l'altra també es neteja de vegetació perquè els equips d'extinció ens va molt bé també tindre una zona on poder accedir a l'incendi i a banda també tindre pues, un lloc on poder protegir-se en cas de que se faci tan gran que tinguin que pagar a fugir d'ahir. I sobretot també pues, que els ajuntaments miren a la muntanya, a la zona de forestal, per a que hi hagi una neteja i una inversió contínua en la muntanya, en el tema val, de prevenció d'incendis. N'hi ha el Pla Municipal contra Incendis Forestals, que tot aquell poble o municipi que tinga zona forestal, el té que tindre per obligació. Dins d'eixe pla es podria també afegir aquesta tasca de neteja de muntanya. Però passa un poc, no? Jo ho veig així, no? Que les coses, no?, de com visquem avui en dia d'immediatesa i amb el sistema que visquem, no?, que tot té que veure amb els diners, i així la inversió que tu estàs demanant no és... no anem a traure, bueno, sí que anem a traure moltíssim, sobretot de cap a futur i per als nostres fills i, no? Però ahí, no?, està el treball, pense, Clar. o com l'altre dia em comentaves, dar base, aquest treball és el d'anar explicant conforme són tot el que estàs contant-nos, conforme és el treball de prevenció i lo important que és per al mig ambient, per a que ells actuen i posen Clar. les ajudes que facin falta. Exacte, sí. Ja, tenia que contar que un municipi, com pugui ser alguna d'aquestes de les valls, té que fer un esforç i té que estar ben centrat a l'hora d'anar buscant aquestes formes de subvencions, mal que pugui, o ajudes per a que puguem fer aquestes tasques, perquè hi han, però bueno, pues de vegades pues, passen o inclús també el que s'ha passat, que des de la pròpia Generalitat tampoc hi ha moltes línies en aquest aspecte. Val? Estem parlant ja de que si la Generalitat no s'encarrega també d'ajudar als municipis que tenen aquesta zona forestal, ho tenim complicat. El poble, la ciutadania també pot fer jornades de neteja, sempre que darrere n'hi ha una persona formada, val? Que no siga qualsevol persona, perquè les neteges en algunes zones
sí que es tenen que estar de llevar tot, com pugui ser un tallafoc, però en altres zones té que ser selectiu, perquè així tenim espècies d'un gran valor ecològic, botànic, i caldria pues, també veure, ara, per exemple, si comences a tallar i eixe el barcer el talles, pues, i el barcer pot estar protegit. Entonces, pues claro, son cosas un poco que la gente pues, igual no sabe y los ayuntamientos tampoco. Aleshores, pues aquí tiene también un poco de, ¿vale? Pues de aquesta formació, ¿no? Lo que m'ha faltat abans també per dir-te que, per exemple, en el camí de Teró, en el camí de Vora Xunta, on hi ha que actuar també en la pròpia carretera, a una banda i a l'altra, hi ha espins que estan tancant la pròpia carretera. Això quan hi ha un incendi forestal, el foc passa a Xina. Està molt ràpid. Ixa tasca de fer una franja, sí, una, val? Línia, no? de... una línia, val? De seguretat, de llevar tota la vegetació, és important, perquè tantes mitjans d'extinció, és important que ixa zona estiga el més ampliada possible. Aprofitant el que ja hi ha, no? Com camins o el que sigui, aprofitar això perquè faci tallafoc. Claro, I a banda fer tallafoc. Claro. Si estem parlant que això no està fent-se. No està fent-se res, absolutament res. I després pues, poden tindre aquestes conseqüències que poden ser molt, molt males, no? Molt greus. Molt greus per a nosaltres, no? Aleshores, aquestes serien les tasques bàsiques. Dins d'ahir ja se pot anar estudiant segons la zona, quina actuació fer, o quins arbres tallar, o, saps? Perquè si tenim un volum de... Així, per exemple, la Rodona, tenim un volum d'arbrat molt exagerat, que això també n'hi ha dos tipus d'incendi. Està el que va pel sotobosc i el que va de copes. Si n'hi ha una continuïtat i totes les copes molt juntes de dels espins, el foc també va per dalt. Sí. I això és molt violent, i això foc és molt violent. És quan hi ha unes flames, estem parlant de més de 20 metres. O sigui, podem imaginar-nos la violència que pot tindre aquest incendi. No? Llavors, això hi ha que fer-ho i n'hi ha que manejar-se, tant la societat com els ajuntaments que tinguin la competència per a poder fer i manejar-se. I totes les persones, no? I totes les persones, sí, sí. Aleshores, això seria una de les actuacions primordials. Dispositius? Quins dispositius teniu en tema d'extinció ja d'incendis? Pues n'hi ha que pensar que ací al Vall quan Valencià... Quan ja ha passat, ja tenim el... Clar, quan ja han fet la prevenció i tot, no? Perquè abans també fem prevenció. Els bombers forestals, el servei de bombers forestals, el que fa és neteja també de muntanya. Nosaltres que també fem neteja, també algunes franges també, i anem... També fem algunes cremes prescrites, que són zones on cremem, però controlant, va, que no se'n vagi, perquè és important ara ja també treballar en el foc com una eina de prevenció. Anar cremant balsones perquè en estiu, i ja sona que ja s'ha cremat, no passa el foc per aire. Que també treballem en això. I després també estan les brigades forestals, que són de diputació, i elles pues, s'encarreguen sobretot... Ells són segona intervenció en els incendis, en l'extinció, i a la vegada també neteja en muntanya. Sí. I després estan les unitats de vigilància, les que estan en punts fixes i en mòbils, els punts, les torres, val, de vigilància, que pues, en prevenció pues, vigilen de que n'hi ha un fum per allí i en seguida avisen al 112, sí, sí. Tal, i altres que van en el cotxe. I a la vegada també estan els agents medioambientals, que també en les seues rutes, també pues, segons la preemergència que n'hi ha, que compten que n'hi ha tres preemergències, no? la baixa, la mitjana alta i l'extrema, que és alerta 3 és en estiu, quan hi ha un ponent, una calor sofocant, i s'unix els tres factors climatològics, que és més de 30 graus, més de 30 graus de temperatura, això més tot, de 30 d'humitat. Tot l'estiu, ara mateix. Exacte, molt bona observació. Més de 30... No, menys de 30 d'humitat i un vent de 30 km per hora, ahí és un factor perfecte perquè qualsevol punt d'ignició d'un foc, el foc se fa... Se,
se fa gran de seguida, és molt ràpid, i el que també és molt curiós que està passant ja des de fa uns anys, que té el seu propi, crea el seu propi, la seva pròpia climatologia. Ell ja va manejant, quan veieu aquests pirocúmulos, que se diuen, que són com si foren bombes nuclears, no? que aixina tan grans, això és que ja està creant les seves pròpies corrents, val de vent, per anar retroalimentant-se. I cada vegada fent-se més grans, destenent-se més a banda les pinyes d'espins que van llançant altres focos als pastinadors. Llavors se va fent més gran, perquè conforme va fent gran, va secant també la vegetació. Entonces, i una vegada ho seca, després ja ve el foc. O sigui, se fan tan grans que mitjans, helicòpters, hidroavions, gent que pugui estar ahí, no poden fer res. No poden fer res perquè se fan tan forts i tan grans que són... Bueno, pues, hi ha que pensar també que això és com un tsunami, com un terratrèmol. És una força natural que no poden fer res, de vegades. Podem actuar... bueno, i si a banda se fan així de grans i no tenim ni tallafocs, ni frens auxiliars, no que hem parlat, pues ja, vamos, és que no podem fer res, absolutament res. No? Va tot unit, no?, en aquest lloc. Bé, el que estava comentant, això en el tema val de prevenció, tenim tot aquest dispositiu. I després, en el tema d'extinció, m'has preguntat, ahir ja entren més factors. També, pues, segons el grau que hi ha d'emergència, perquè abans estàvem en la preemergència, que és la prevenció, ja quan hi ha un incendi, ja, pues, així de primeres s'actua amb un despatx automàtic, el que es diu. Que està composat per dues unitats de bombers forestals, amb les dues seues autobombes, amb un helicòpter i una transportada, amb un coordinador forestal, un coordinador del consorci de bombers, i amb un agent medioambiental. De vegades l'agent medioambiental pot estar o no. Val? Aquesta és la primera unitat d'extinció o equip d'extinció que va a intentar apagar. A l'incendi. Que no se feien en aquests mitjans? Doncs pues ja... seguirem a més mitjans. Ja comença a fer-se gran i ja, pues, ja comencem a cridar a més unitats, a més bombers del consorci, val? Que també actuarien, més avions estatals, com puguen ser aquests avions tan grans, val? Les foques, val? Que diem nosaltres, també actuarien, i molts helicòpters i els dròmades, que són aquestes avionetes Sí, les hem vist. Els tractors, sí. Això ja n'hi ha uns altres antics. Aquest estiu hem tingut un incendi molt fort, així a prop, no? En Begís, no? En Begís, claro. I ahí, pues, claro, ahí això és complicat. Això és complicat de apagar, però bueno, el tema, un poquet del que t'estava comentant, l'incendi se va fer més gran i van actuant més mitjans, perquè mitjans d'extinció en tenim, som del millor que tenim a tot Espanya. Sí. Així tenim un equip i una coordinació en comunicacions, en fases, no? Vamos, de lo més potent. Però per què? Perquè aquest bosc és molt violent. També és una zona, això t'han dit, també és una zona, no? Clar. Aleshores fa falta, pues, per sort, tenim així un equip molt fort i això. Després que l'incendi continua fent-se gran, ja com el de Begís, ahí ja se crida, pues, a més unitats. Ja se crea el PMA, que és el lloc de comandament avançat, el que es diu, que veieu unes imatges, que és aquesta furgoneta o aquest camió roig, no?, que reuneixen els polítics i parlen, pues, això va bé o no va bé, o ho tenim complicat i tal, val? Que és on se coordina tots els mitjans, val? Que actuen en aquest incendi. I aquests mitjans també entra la UME, val? Quan ja la cosa ja fa molt gran, ja ve la unitat militar d'emergències i també ajuda en les tasques. Cada un té la seva posició, no? Els bombers forestals, per exemple, que són els màxims competents en el tema d'incendis forestals, són els que estem a primera línia, de foc. On està el foc, val, estem nosaltres. Després ens donen suport els bombers del consorci, que en la gran majoria no poden accedir tant, no van tan preparats com nosaltres, ja sigui val d'equipament,
com diguem, a primera línia, no? Així, no? Entonces, se queden un poquet a segona fila, no? Un poquet. Mm. I la UME, que bueno, pues té un dispositiu brutal, no? També un pressupost molt més alt, i que se queden pues, en zones al costat de la carretereta, tal, apagant algun foc secundari que pot eixir. I això per què? I per això eixen a la tele tantes vegades, perquè a la càmera li ve més còmode gravar des de la carretereta ahí a tota la UME que els que estan ahí dins, perquè és un perill clavar-se ahí dins. No? Entonces, pues, perquè són motos, el servei de bombers forestals són els que estem especialitzats en incendis forestals, els que estem ahí, no? Mm-hmm. I després també hi ha una altra cosa estatal, que se diu la BRIF. BRIF són unes unitats, com en Catalunya se diu la GRAF, unitats helitransportats, que són 16 persones i que van directament a cessar el foc, a la boca del foc. Van amb un helicòptero i van a aquella zona i són molt efectius, és una espècie quasi de servei militar, perquè... I els punts d'aigua, d'on agarren aigua, aquest... Després d'aigua pues, podem tindre, tenim que anar-se'n a les localitats. Tinguem ahí un punt d'aigua i ja omplin. Després els hidroavions o les foques, aquests avions grans, estos van o al pantà, o als embassaments, o a la mar. O a la mar. I els altres es descarrega els aitractos, que són les avionetes aquestes, i els helicòpters. Els helicòpters també carreguen en piscines municipals o en algun embassament, i els de càrrega, les avionetes aquestes tenen que anar a base per a carregar, que es carreguen en un tubo i és quan li porten també el retardant, aquest líquid roig que tiren. Aleshores hi ha tot un dispositiu molt complet d'extinció, estem parlant sols d'extinció. Aleshores s'intenta, estem tots coordinats per aquests incendis, però clar, què està passant? Que aquests incendis de sexta generació estan tenint un comportament que de vegades se mos en va de l'expectativa o de l'estudi cap a on pot anar aquest incendi. Llavors, tota l'estratègia que tu has muntat, de colp, l'incendi ara diu, pues ara, en vez d'anar cap allà, que tenim que anar cap allà, ara vull anar cap allà. I se'n va tot allà, entonces, tota l'estratègia se'n va fora, no? I és molt complicat. Aleshores, claro, per això se demana tantes vegades més prevenció, més prevenció, més prevenció, perquè l'extinció, val, està ahí, podem apagar a temps i el podem apagar i els apaguem, de fet, tot el que són esconats, perquè som ràpids, perquè estem molt ben coordinats, però quan un incendi ja se fa gran, ja no podem parar. I més, si venen uns vents de ponent secs i amb molta velocitat i amb una humitat molt baixa, i amb una vegetació que ja està molt seca del canvi climàtic, val? Pues ja, això és molt difícil de pagar. Per això sempre la prevenció és molt important. Clar. Això és una explicació molt bàsica. Després ja dins del pla d'emergències ja n'hi ha pues, altres característiques, tenien que fer un altre i ens faria falta una pissarra per explicar-ho millor, però bàsicament és això, perquè la gent tinga una miqueta d'idea, no? Això seria... A mi m'ha quedat més o menys clar. S'ha quedat més o menys clar, no? Sí. Bueno. I volia preguntar-te l'altre dia, te vas preguntar per l'associació d'Arbase, aneu a complir 2 anys, no? Sí. Esteu així en la comarca i heu entrat en escoles, no? Estava parlant també d'entrar en escoles, que crec que estàs en l'escola Benifairó. Correcte. Aneu a entrar en quart, sí. No? En el CRA. Sí. I quina és la idea, no? Imagineu, no? Que explicareu el que és la zona, no? Clar. Perquè aquesta és una part molt important. Tu ho has dit. Clar, no? Que són xicotets, xicotetes, vagin donant l'importància que té el mig ambient, no? Sí, que completament. És... Segurament, jo sempre ho comento, de veritat, quan parlem, amics, tu, per supòs, perquè a més te digues, però que segurament siga la cosa el punt més vital ara mateix, no? Vull dir, el món, podríem parlar de moltíssimes coses, però el tema del mig ambient és que si no cuidem això, estem, de veritat, que estem molt fotuts. Sí, completament. D'ahir ve tota aquesta preocupació
de moltes persones que volen actuar, però igual d'una manera individual no poden, vale, no. Després de tanta lluita i tal, després hi ha que decidir-se en fer una associació, i aquesta associació ja té el seu, la seva unió, a nivell també entres dins del registre d'associacions, i eres d'una manera legalment on pots ja pots accionar. No és el mateix que vaig tu, Beiber, a l'Ajuntament mil voltes, a que vaig a l'associació d'Arbase, claro. Encara que també continues anant tu, claro, normalment, sí. Sempre. Sí. Claro, això passava, que jo anava als ajuntaments, ja me ponen la cara i fan, està pesat este. Però bueno, gràcies a que també n'hi havia moltíssima gent també, que també pensa igual, i tenim moltes coses en comú, pues se fa aquesta associació. I està molt bé, que té moltes ganes. I un dels pilars bàsics que tu estaves dient abans, l'educació ambiental. L'educació ambiental per als més jovenets. Perquè de fet són ells és que tenen que com... Com es ve el que es ve, val? Sense voler anticipar, pues tenen que tindre un coneixement del medi ambient, unes nocions començant per unes bàsiques, mitjançant el xoc, perquè també és important, no? que vagin unint en certes edats pel que puguin tindre, xocs, i això són les activitats que estem fent en les escoles, especialment en l'escola de Benifairó, pues explicant-los mitjançant xoc la biodiversitat que tenim així a les muntanyes, la importància que és plantar, la germinació, i tot mitjançant xocs, no? I explicacions, no? I que és una cosa que ens fa molta falta. Llavors, n'hi ha una reacció per part de l'alumnat molt important i molt positiu. Estem veient que els obri els ulls, no? I inclús volem més, i hem tingut aixinat diferents activitats en ells que estan donant uns resultats molt bons. Ara tenim altres activitats també preparades per a ells en aquesta... I sou vosaltres que aneu i presenteu el projecte en les escoles públiques, no? De moment és així, no? Sí, de moment estem a l'any ja... Bueno, que el bon treball igual seria ja... Majoritàriament... El bon treball ja seria que l'escola pública cridar a Arbase, clar. Que demanarà, ei, claro. Que hem escoltat que heu fet en l'escola al costat un projecte molt xulo, xiquets han après la vegetació de la zona, clar. I com, no, el tema aquest de prevenció, que la societat imagina que no només és que es dediqueu a això, sinó la societat també ha de ser conscients, clar. En el camp aquest de la prevenció. En el d'extinció, pues, igual no. Hi ha més majors, si volen. Igual, home, podem anar en poals, com abans, però sí. En aquest sí, no? Clar, clar. És això. Sí que han hagut alguns centres que sí que ens han cridat, ¿vale? Perquè tenen també aquesta motivació de... Interès per a poder donar-nos una educació ambiental, perquè no disposen de moltes eines a l'hora de que una persona o que un col·lectiu o que una associació vagi allí, no? És que no, ara per ara està agro, val? Que sí, per supost, ja tenen molta experiència i molts anys, són els millors que tenim així a la comarca. En tota la vida. En tota la vida ens han criat amb ells, entonces, claro, possiblement també per culpa d'ells som com pensem també, perquè també estiguem, perquè coneixem i hem treballat amb ells i tenim molt que agrair això, no? Però que cal, ara surt també una altra associació que continua també, no el relleu perquè anem conjuntament també amb Agro, però sí que anem i es presentem unes propostes i sempre són molt, molt benvingudes. De vegades també en altres que també hem presentat i encara estem esperant que ens donin una resposta, com en alguns centres, però que jo crec que en aquests últims mesos de segur que ja... ja acabem fent alguna activitat, el perdeix. El que estem treballant moltíssim també és amb l'institut, amb l'Institut Lava de Segó. Mm. Tenim ahí a Jordi i a Pablo i amb el de Biologia. Aquests contactes. I contactes ahí també molt bons, que ells també pues, tenen moltes ganes i hem fet moltíssimes coses molt boniques. Hem fet des de passejos perquè coneguen el nostre patrimoni arbori, els arbres més antics que tenim a la nostra comarca, han vist lo degradats que estan, i els ha donat molta tristesa. Tot el que han tallat. I tot el que han tallat, molta tristesa, i els ha donat un punt també de reivindicació. És que està molt bé, perquè et dones a conèixer això i llavors hi ha una reacció, no? a aquestes
aquestes barbaritats, no? Que se fan els que no arbres. tot siguen TikToks, que també, no? Que també penso una miqueta, no? En el futur. Inclús també penjaven en el TikTok i en el Instagram, també penjaven... Si gasten el TikTok per això... S'abraçant dels arbres, també, que molt bonic, no? I tenen estima perquè ja perquè l'han conegut, l'arbre, no? I ja quan passen per ell ja saben que aquest arbre és especial, perquè qui el va plantar, perquè està ahí, no? Entonces, pues, li tenen un valor. I després està... I després està també pues, la plantació, que hem estat també plantant arbres com són els solms i en el molí. I n'hi ha, també ara anem a fer una altra plantació per al dia 26, 27, 28 també, i el 17, amb espècies, espècies forestals, però diferents del que pugui ser el pi o el... El que vas explicar en l'altre vídeo, no? Dia, que no siguen... És una... I ahir anem a ajuntar també a la joventut de la Mancomunitat, gent jove, que també té moltes ganes de fer coses i de fer activitats, i és en el públic que volen centrar-se, perquè saben que ells, una de les majors preocupacions que tenen, la joventut ara, aunque no parega, és el medi ambient. No, això és important, perquè sempre... Perquè sempre... La gent jove sempre rep crítiques, no? La gent que anem ja fent-se una miqueta més... Està joventut, no pense, sap el que... Exacte, no? Sempre pensem... Sí. I jo penso que si es dones, no? Es alimentes bé, vull dir, a nivell també intel·lectual, no? Sí. Ells estan oberts, no? Clar. I són valents. Completament, i això ho sabem, i per això volem centrar tota l'energia i tota la concentració en ells. Superimportant. Vale, perquè sabem que són els que van a fer el relleu i perquè també possiblement formen part també de l'associació. Vale, una vegada que coneixem, perquè ja ens han sol·licitat, s'han posat en contacte, de fet ja tenim uns quants de gent jove en l'associació i això pues, li dona una riquesa molt important. A no, el pròxim vídeo tens que portar un cartell amb el nom de l'associació, el telèfon, perquè clar, la gent s'apunte, no? Clar, bueno, ho podem dir ara en un momentet, no? Arbase en V, la Vall de Segó, @gmail.com, ahí teniu el correu, també Arbase en el Facebook, també estem, ahí hem penjat algunes de les accions que estem fent, i també, pues, mitjançant ahí, si voleu ser socis o sòcies, en aquest correu us heu dit que jo vull ser sòcia. I en seguida se posem en contacte amb tu i... I se pot tenir una maneta des de molts punts. No cal que estigui a la primera línia pagant el FAO. Des de molts punts, no? Igual, inclús des de... Clar, clar. Ahí podem des conèixer... Des del poble o des del poble que siga. Exacte, sí, sí. I que jo a mi jo tinc curiositat per això, pues en seguida anem i fem la formació o fem un passeig o fem una activitat. De fet, els socis són els que manen una miqueta la línia a seguir perquè tenen molta ganes de fer coses, aleshores l'associació està per això, pues per mantindre aquest medi ambient ben sa entre tots i totes. O sigui que n'hi ha que aprofitar perquè les associacions n'hi ha poques i de medi ambient també són poques. A veure si cada volta hi ha més associacions, sí. No? I sobretot com aquesta d'Herbassa. A veure, sí, és veritat. Col·legui. Gràcies, Carles. Encantat. Un crac. Senyor Beiber. Senyor Carles, Jussar. Adeu. Adeu.